Bon dia, sóc Inés, de l'equip de reporters. El dijous 28 de setembre va ser un dia de festa a l'Escola Santa Maria dels Apòstols i celebraven que ja fa 26 anys que a Roma es va beatificar la Mare Nazària, fundadora de les missioneres creuades de l'Església. Cada dia els alumnes de primària estan fent el compte enrere per veure quan queda pel proper 14 d'octubre. Molts de nosaltres anirem a Roma per poder viure la canonització de la que serà anomenada Santa Nazària Ignàcia de Santa Teresa de Jesús, que ja formarà part de l'Església Universal. Queden només 13 dies.